Com esteu? Els pròxims dies tindrem força calma pel que fa al temps. Ens estem mirant primer mapes de pressió i fixeu-vos com, sobretot, la que destaca és aquesta embussament d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera que es despenjarà i que entrarà com una mica pel sud i sud-oest, sobretot, de la península, però que sembla que no ens acabarà d'afectar del tot. Podria ser que comportés vents humits de cara al cap de setmana, però difícilment tindríem una situació gaire complicada a causa d'aquesta pertorbació. Si ens mirem a les precipitacions al continent europeu de cara a aquests pròxims dies, veureu com, sobretot, serà clarament en països de la façana oest d'Europa on cal esperar les borrasques actives, les precipitacions abundants, i com a la conca mediterrània des d'avui fins diumenge pràcticament no hi ha d'haver pluja enlloc i, com veieu, doncs, queda al marge d'aquestes precipitacions tot el Mediterrani occidental. Ens mirem nuvolositat en el nostre àmbit per veure que, tot i així, els pròxims dies no acabarem de tenir un cel del tot serè. Aquest dimecres farà més sol, sobretot al matí, però a la tarda tornaran a augmentar una mica els núvols en sectors del Pirineu i de la costa. Dijous, el pas d'un front mantindrà el cel enterbolit, mig ennuvolat en moltes comarques, tot i així no amb un cel tan gris com el que hem anat tenint aquests últims dies, sinó com a molt amb un cel enterbolit o variable, però amb estones també de sol aquests pròxims dies. I de cara a cap de setmana sembla que ens mantindrem en aquesta dinàmica. Més sol que no pas núvols, però possiblement augmenti la humitat de cara a diumenge i puguem tenir fins i tot alguns núvols més espessos a la costa. Si ens mirem les precipitacions acumulades de cara als pròxims dies, ben poca cosa veureu. Només el pas d'un front entre dijous i divendres pot deixar alguna gota al Pirineu occidental, ben poca cosa, i de cara al cap de setmana, diumenge, podrien també escapar-se algunes gotes a les Terres de l'Ebre o sectors del País Valencià, però serien en tot cas precipitacions minces, creiem poc importants. També ens mirem el vent perquè aquests pròxims dies anirà a la baixa després del garbí d'aquestes últimes hores. El que esperem és que sigui bastant tranquil·la la situació marítima i pel que fa al vent els pròxims dies, i en tot cas seria, com dèiem, el cap de setmana que pugui començar a girar cap a llevant o gregal, i això comporti altre cop complicació pel que fa a l'estat de la mar i també un vent una mica més destacable en sectors de la costa. Si ens mirem a les temperatures, els moviments de masses d'aire, veureu que no esperem gaires canvis, no esperem que entri cap massa d'aire fred aquests pròxims dies, sinó que a més aviat ens mantindrem amb temperatures bastant altes per l'època, com ja ha començat a passar aquest dimarts. Si ens mirem la diferència de temperatures prevista entre avui i els dies vinents, veureu pocs canvis, fins i tot una mica més de tendència a l'alça de la temperatura encara durant els pròxims dies. Pot ser que baixi, en canvi, a primera hora el termòmetre, que faci una mica més de fred al matí, però els migdies seran molt suaus aquestes pròximes jornades, i sembla que ens mantindrem així durant els pròxims 7-8 dies com a mínim. Si tornés al fred, ho faria, en tot cas, molt al final del mes de febrer o de cara a principis del mes de març, però tot això encara és molt incert. El més probable és que ens mantinguem en aquest ambient més de primavera que d'estiu durant els pròxims 7-8 dies. En tot cas, al cap de setmana, com dèiem, amb un augment del vent, podria ser que, en tot cas, no sigui una sensació tant de primavera, però igualment l'ambient d'hivern, el fred, clarament sembla que no tornarà aquests pròxims 7 o 8 dies. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.